Els gossos han passat de dormir fora a tenir el seu propi llit i d'aprofitar les sobres a menjar el millor pinso. Els vestim, van a l'escola i celebrem el seu aniversari. Són com nens, però de quatre potes. Les noves generacions, sense temps ni diners per criar fills, han substituït el nadó pel gos i han creat un nou mercat empresarial derivat de la tendència a humanitzar els nostres peluts. Fa temps que les mascotes han deixat de ser simplement animals de companyia. El gos és el nou rei de la casa i, com a tal, la raça humana l'omple d'atencions. Perquè us en feu una idea, a Europa cada any aquest negoci mou 36.000 milions d'euros. Partint de que un gos té consciència, científicament està demostrat, i la mentalitat d'un nen de 4 o 5 anys, amb això jo crec que ho dic tot. Molta gent vol treballar amb animals. Ells són naturals, són com són, són així. Uns tindran més pors, altres menys pors, però són molt divertits. Altres tindran, hi haurà de tot, és com l'escola, aquí hi haurà baralles, hi haurà de tot. Però és molt agraït, és molt agraït. I és que a vegades són millors que les persones, o almenys així ho pensa en Joan Valls, que fa 3 anys va crear l'empresa Passeja'm, una de les poques escoles canines que hi ha al país. Això va començar amb l'Anna Hernández, que és doctora d'urgències, i en el meu cas jo treballo també de policia. Anteriorment he treballat en urgències sanitàries, i vistes les necessitats del país, vistes les necessitats, en el cas nostre, que feien guàrdies entre 12 i 24 hores, vam veure que clar, els gossos quedaven moltes hores tancades a casa, i amb el temps vam creure que s'havia d'amplificar tot això. Vam iniciar amb un remolc i amb una furgo per fer bàsicament el que el gos necessita, crema energia. Moltes persones no podien acollir setmanalment aquesta necessitat del gos, i nosaltres el que fèiem era fer-lo sortir a la muntanya a córrer, fer un pic, tornar a baixar, segons el nivell de cada gos. I muntanya amunt, muntanya avall, van anar ampliant el negoci i ara són residència canina, fan servei de perruqueria, veterinària i ensinistrament. A Andorra viuen més de 13.000 gossos, la majoria molt estimats, i saber que durant el dia juguen a l'aire lliure en comptes d'estar tancats a casa 6 hores fa content l'amo i el gos. Quan convences una cosa que no existeix, tens la por perquè creus... Que foto! En què estic invertint els diners, o els pocs diners que tinc? Perquè no partim d'una base milionària, partim d'uns treballadors que van tenir una idea, van començar a veure que realment funcionava perquè les persones ho necessitàvem, i va ser una roda. I si faig això? I ficar-se en un centre amb tots els serveis ben fet, doncs era una mica bogeria de dir, i si no funciona, què faig? Però va funcionar, perquè el de les mascotes és un mercat a l'alça, dels que més ha crescut en l'última dècada. Portar el gos a l'escola costa uns 400 euros al mes, i de mitjana, les persones gasten 1.300 euros l'any en menjar i joguines, sense comptar despeses veterinàries i perruqueria. Un negoci rodó que també comporta una gran responsabilitat. A part d'iniciar la llei de nucli zoològic, doncs tenim una sèrie d'assegurances dins de local, fora de local, pel vehicle, per remolc, per tot, que hem de cobrir. Després hi ha una legislació de medi ambient que diu el tracte a l'animal, i aleshores s'ha de veure el lloc, la zona, el que demanen, l'aigua, molt. És molt més que només un terreny. S'ha de tenir un centre, un tractament de residus, tenim llibres de registre, fem una neteja diària cada matí, cada tarda, periòdica, a part de la neteja, desinfecció i cures dels animals. I a partir d'allà pots ficar, com nosaltres tenim, pèl·lets, música, coses perquè estiguin més bé, més tranquils. A l'estranger, Andorra es considera una destinació pet-friendly pels molts hotels, restaurants i establiments que permeten la seva entrada. I cada cop són més els espais com Passeja'm que acullen els gossos dels turistes, i mentre ells passen el dia esquiant o de botigues, els seus animals també gaudeixen. Sí, què és el que necessita el gos? En base a una anàlisi que fem, a partir d'aquí diem aquest animal necessita aquestes bases. I aleshores fan a córrer, juguen, fan en grups i s'ho passen molt bé, i un altre dia s'ho canvien. Després tenim el parc, el llac, la neu... L'animal potser necessita sortir a la muntanya i córrer.
com nosaltres necessitem pues, o sortir a comprar, o sortir al gimnàs, o a córrer. Hem de cobrir les nostres necessitats, però l'animal té altres. El següent salt que voldria fer l'empresa és ampliar l'oferta preparant equips de rescat. Segons els bombers, aquesta formació s'ha de fer a França i el curs de recerca de víctimes de llaus, per exemple, dura uns 2 anys. Cada cop ens estem professionalitzant més, perquè el món del gos aquí a Andorra està mig desconegut, diguéssim, però creiem que ha de créixer molt més. La persona que tracta un gos ha de ser un especialista i un professional, és a dir, això comporta doncs, inicialment 400 hores de formació canina, que són les regulades doncs, a França o a Espanya, que són les que ja estan més avançats, a l'INQUAL, que són les formacions reconegudes, professionals, i això ha de fer un pas. Ha de fer un pas a nivell la nostra escola de formació, que tenim, bueno, nosaltres pues, podem formar o fer una aproximació al gos, perquè la gent pues, comença a conèixer com aproximar-se un gos i les expressions no verbals de l'animal a la persona, que a poc a poc pues, hi hagi una unificació i que, bueno, que a poc a poc pues, hi hagi més coneixement global, no? O en aquest cas, de país. El gos segueix sent la mascota preferida al país, o si més no, el que més persones inscriuen al registre d'animals de companyia. El sector caní creix gairebé un 3% anualment i no s'espera que la pandèmia aturi aquesta tendència. Perquè el gos és el millor amic de l'home, però ara també és el millor amic dels negocis.